Itinerari de l'aigua. En aquesta ruta trobem diferents testimonis de com s'ha proveït d'aigua la ciutat de Barcelona al llarg dels anys. Així, des de la construcció del Rec Comtal, una antiga canalització del segle X, construïda sobre les restes d'un aqueducte romà, podem veure els aqueductes del Baix Vallès i de dos rius, del segle XIX. I també la Casa de l'Aigua, de principis del segle XX.